Bon dia a tots i benvinguts al nou capítol de Casa Nostra. Al capítol d'avui anem a tocar un tema que per a molts és una realitat totalment alternativa i mai millor dit d'altra manera. Per a altres forma part del seu dia a dia i no podrien viure sense ells. El tema no és altre que les xarxes socials. Les xarxes socials és un element que ha vingut per a quedar-se des de fa pocs anys fins ara i per a molts és una realitat pràcticament inqüestionable. No sols inqüestionable, sinó que és un element sense el qual molts no podrien viure i que altera en gran mesura no sols les vides de la gent, sinó que afecta a negocis e inclús al poder que partits polítics tenen avui en dia. M'acompanya, com sempre, mi company Miguel. ¿Cómo estás, Guapetón? ¿Todo bien? Todo bien, tío. Pues sí, tal cual suscribo todo lo que has dicho. Son cosas, las redes sociales han llegado para quedarse. Y es más, las nuevas generaciones, yo ya he visto algún vídeo por ahí que incluso, tú sabes que en los colegios no se deja llevar móviles y tal, pues tienen que llevar móviles falsos por la ansiedad que les hace no tener el móvil. Tenía un nombre, una filia, no puede ser. Fear of missing out. ¿Cómo? FOMO, el conegut com a FOMO. Sí, no, es que si te alejas del móvil tienes ansiedad y tal. No ho sé. Pues eso, yo he visto de casos de niños que tienen que llevar al colegio móviles falsos para por lo menos tener algo, ¿sabes? Por el miedo. Sí, com un substitutiu, no?, per a tenir en la mà. Abans de començar, com a tal, a parlar d'aquest tema, és una cosa que en l'anterior capítol no comentarem un poc, també perquè no tenim tant de temps, però un tema massa complex, però que ja anem més desfogats. El nou fucking plató, tio, que no em dius res. ¿Ya? O sea, és oficial, tenim plató de gravació. Y encima está en un lugar ultra mega secreto que no nos pueden encontrar nunca si nos quieren. Hem construït un búnquer a posa sols per tindre este plató de gravació. Sí, bueno, aquí la camiseta está Camiseta de casa bonita. nostra, cortesia d'un regal d'una molt, molt bona amiga, la veritat, que m'ho estarà escoltant, perquè ella diu que mos escolta, no sé si és de veres o no. Bueno, lo veremos si nos dice Claro, algo. si mos diu algo ja ho sabrem. Coixins també és que tenim màrqueting, tenim de El tot, és que això és cojín, una la meravella. taza. La taza, que bueno, próximament no. Claro, tenim que comentar-ho ja. Esta és una de les tasses, serà una versió millorada aquesta, que podeu conseguir si participeu en el Ya sorteig. es suficiente bonita esa también. Hombre, Mucho mejor tampoco. He begut jo d'ella, per tant. Bueno, vale. Luego, obviamente, los sillones patrocinados por todos vosotros, Claro, que no la o sea, veis. No, Gràcies al Patreon, no, son de Castilla. No os ha dado tampoco tanto. Pues muchas gracias a Castillet No vaig a mencionar com se y aconseguit. a tus padres A mis papas. por cedernos los sillones muy cómodos, tengo que decir. Sí. Y pegan mucho con Claro. con el marrón de la cabaña, ¿no? Piel de cerdo vietnamita. Piel de cerdo vietnamita. A los ecologistas no les va a gustar nada la broma que acabas de hacer. Bueno, broma. Broma. Bueno, procedim en el tema, no? Antes de que se mos vagi molt endavant. Perfecte. El que volíem parlar, el tema de les xarxes socials, el tema d'avui és les xarxes socials i la construcció d'identitat. Volia agafar-ho, és un tema que pense que en el punt de Llíria és un tema molt, molt important i damunt nosaltres, en part, l'èxit, no? La difusió d'aquests programes gràcies a ell. Vull dir, el podcast no deixa de ser també una espècie d'una mena de xarxa social en el qual una persona, encara que sigui unidireccional, mana un missatge. Però gràcies a les xarxes socials nosaltres aconseguim que aquest missatge, i no com abans era necessari el tindre una antena de ràdio, un equip de radioaficionat, un contingut molt més car. Nosaltres avui en dia en un telèfon podem aplegar a qui vulguem Claro. i difundir aquest missatge. Hoy en día cualquiera puede ser periodista. Y es verdad. I és de veres. Cualquiera Molt periodista. que te pese, Mucho, que és un tema que exacto. em parla moltíssim. Pero periodista o politólogo o todotólogo. Todo. ¿Sabes? Todotólogo. Porque, claro, no hemos venido tampoco aquí a demonizar las redes sociales, ¿sabes? Al final abren canales para que todo el mundo tenga su voz o su libertad de expresión, o pueda decir lo que quiera. Bueno, ya lo hablamos en el debate con Marina, Això és un decir lo tema- que quiera, Sí. entre comillas. És un poc ¿vale? també el comentari més La censura encubierta que crea la sociedad, La pressió social. pero bueno, a grosso modo sí que tienes una... Una capacitat de ferramentes i unes Claro. opcions pràcticament il·limitades. Sí ha creado nuevos negocios, ha hecho que pues la gente pueda vivir de esto, ¿no? Que pues eso pueda hablar, comunicarse, comunicar con tus seres queridos que quizás viven a muchísimos kilómetros de ti, ¿no? O sea, vamos a hablar, yo creo, de sus partes buenas, que tienen muchísimas. Eso, son redes sociales. ¿Qué significa redes sociales? Que mira, tú que ayudan a socializar, que estás conectando con el mundo, pero también tienen sus cosas malas. Y yo creo que, sobre todo las generaciones que vienen ahora, ¿cómo se llama la generación
La última generación. La Z, si no recordo La mal. Z, Crec que estem en la Z. La pues. nostra és la Z, però és que n'hi ha gent que ha nascut en el 2020, claro. Pues a nosotros ya nos afecta en muchos aspectos psicológicos, las redes sociales, de forma de vernos tal, pues no me quiero imaginar ahora las nuevas generaciones que han crecido con eso, que ahora ahondaremos más, ¿no? Totalment. Como pues su perspectiva, ¿no? Bueno, ahora cada vez vemos más que los chavales quizás con 13 años, tanto los chicos como las chicas, pues visten, hacen cosas o tienen ciertos comportamientos que nosotros no teníamos hasta ya pasada la adolescencia, ¿sabes? O ya se forman pandillas. Claro, o tot el contrari, o així com nosaltres igual, actuem de manera més individualista o més individual, perquè tenim unes influències de diferents parts, depèn, doncs, jo què sé, tu vas fer futbol, jo vaig fer música, tu tenies el teu entorn, jo tenia el meu, nosaltres també actuem en base a lo que ens afecta els diferents entorns als que estem. Si Virino el criaren, no ho podem dir així, Lo és criaron il·legal. lobos. A És Severino lo il·legal, criaron lobos. Lo criaron lobos. Cada un de nosaltres ha tingut unes influències que l'han constituït. Ara, en canvi, per aquestes mateixes xarxes notes que és tot més uniforme, tots tenen realment les mateixes influències perquè tots estan connectats. És un tema també molt interessant. Yo estoy hasta los huevos, perdón por la palabra, pero estoy hasta los huevos de ver a gente vestida como Anuel. De chavales de 14, 15 años, lo siento. Esto tenía que decirlo yo. Ahora tengo yo una red social para poder expresarme, ¿no? Sí. Estoy hasta los huevos de ver a gente imitar a raperos, reggaetoneros i tal para crear una identitat Però social. això és molt interessant, vull dir, com al final la imatge que apareix des de les xarxes socials, encara que tu ho veig com un missatge innocua, és com, ai, que guai, però realment tu pensa, aquesta persona, o aquest ídol de masses, un poc el que passava anteriorment en les revistes igual més de celebrities, vist d'una manera, t'està manant constantment el missatge, o aquest grup social, que aquesta estètica està guai. Per tant, tu estàs constantment rebent de, hòstia, que guai és estètica, hòstia, que guai és estètica, hòstia, que guai és estètica, però el teu entorn, que també consumís aquest contingut, perquè, clar, una xarxa social, avui en dia la té tot el món, també està rebent aquest i comença a vestir-se igual que tu. Se crea una acceptació social entorn a aquest tipus de contingut. Per què? Perquè una persona... El mateix que passava fa res en els mollos dels futbolistes. Pues ara posar-se de moda, per què? Perquè els futbolistes. El pelo de Cristiano Ronaldo, ¿qué niño no lo ha, Cortecito CR7. qué niño no lo ha tenido? Claro. No, pero aparte también, no solo eso ya de imitación que de pues, tus ídolos o de lo que también, bueno, lo que forma la cultura del like, ¿no? Que tú sabes, la cultura del like, que tú sabes lo que vas a subir, cómo te vistas o la canción que pongas, pues se va a tener más repercusión, más comentarios, más visitas, más like y tú al final pues, te mueves por lo que, por este fenómeno, ¿no? Que es lo que es la cultura del like, que es la aprobación de la gente que te sigue, de tus seguidores. Y si ven que tú imitas o te comportas de cierta forma para tener más aprobación. Totalment. ¿No? I que condiciones el teu comportament en torno a això. Y según lo que digas y tal, que Claro. hay, o te viene la censura ahí disimulada. Si no dices esto, no tienes tanta aceptación, te critican más, no sé qué. Entonces, no. Claro, Realmente el que te sents mal perquè el meu missatge no ha tingut tanta acceptació com el del veí, que sí que mola tant o mola més. Claro, por eso pues, volvemos a hablar, hasta qué punto somos de verdad libres para... Obviamente hay algunos sujetos que se la suda todo, ¿sabes? En plan de que, vale, pues yo digo esto, me da igual si tengo menos, pero lo que... Són estranys, realment. Són Claro. estranys, són estil de personalitats Sí, como fortes. hablaba Newman, ¿sabes? Que se escapan un poco de la espiral, pero al final lo que estamos, a nivel general, ¿sabes? Todos estamos autocensurados. Y las redes sociales también hacen que tengamos una doble vida, ¿sabes? La que es la vida dentro de la red social, la vida digital, ¿sabes? Porque... Això provoca molta... No seria dualitat, però sí certa esquizofrènia, no? Perquè, depèn de com ho veges. Per una part, esquizofrènia, aquells individus que se donen compte que estan tinguent dos imatges al mateix temps. Qui realment sóc jo? La persona en la que jo dorc, convisc, que es relaciona amb la meva família, que és al carrer, o la persona que jo mostro en les xarxes socials, que puja, per exemple, que puja TikToks, o que puja contingut, o que interactúa amb la gent. ¿Quién no está alguna vez con el típico amigo que te vas de fiesta? La fiesta está siendo una putísima mierda, ¿sabes? Y luego al día ves al día siguiente las fotos, tal, y dices, hostia, este pavo ha vivido la noche de su vida, una botella de Moet, ¿sabes? Ha estado con 3 o 4 personas diferentes, ha terminado la noche a las 9 de la mañana, y yo, claro, yo he vivido eso con él. Jo he estat ahí, i no he sigut així. Pero tú de verdad, tú no has sido doble vida, tú has sido de verdad quien se pegaba a la fiesta, ¿sabes?
¿Prepares a mi a títol individual o en l'exemple de la persona? A ti, a ti. Jo he fet tot el contrari. Jo no he pujat res i he viscut com un Claro, rei. por eso yo digo tu vida real, Claro. ¿sabes? Però també és veritat que com a persona que no... Com a persona que, bueno, ara mateixa sí que tinc xarxes socials, en part també per la meva feina, i perquè és un món que estic obligat a estar connectat per això, per la meva feina, com bé també per a este projecte personal, per dir, bueno, lamentablement és la forma en la que funciona el món, és la paradoja de la tecnologia. Al moment la tecnologia, que parlava Asimov, en el moment la tecnologia apareix, tu no pots tornar enrere perquè ja s'ha descobert, no? Ja devem de viure així. Jo, com a persona que ha viscut sense xarxes i entre lo justet a elles, te dones compte, i com dius tu també, que són persones que, menys mal, que ja començarem a criar sense xarxes i vinguem després. Si no, les persones que ja han nascut completament en xarxes, però sí que te dones compte, quan te les lleves i aprens a conviure o a viure selectivament en elles, que vius molt millor sense elles. No vius, que vius més. O sigui, fas més coses, disfrutes més de les coses que fas, eres més creatiu, eres millor en tots els aspectes. Y es una paradoja muy curiosa. Yo tengo que decir que, bueno, cuando yo Instagram lo tengo desde los 15 años, puede ser, 16, yo cuando por esas edades, yo me sentía, que es lo que pasa muchísimo a día de hoy, y yo he sido uno más de que, joder, yo lo he hecho, de que si iba a X lugar y no subía una foto de que estaba ahí, o como, mira cómo me lo estoy pasando, no sentía como que no la había, que tal, la gente no lo ha sabido, no ha estado ahí, no lo ha aprovechado. O sea, que eso es algo un poco incluso enfermizo, ¿sabes? Al final ya, ahora mis historias quizás subo 1, 2 al año, ¿sabes? Pero era un poco eso, que al final creas una dualidad, ¿sabes? Que no es la realidad, ¿sabes? Y también tengo que hablar un poco del fenómeno de la comparación social. Porque claro, cuando tú estás, por ejemplo, en Instagram o Twitter, tú siempre te estás comparando. Por ejemplo, yo estoy aquí en mi casa, ¿sabes? Veo una historia, hostia, este está de fiesta y yo estoy aquí en mi casa. O joder, mira qué músculo tiene, ¿sabes? Y al final, yo creo que sobre todo gente que hay... Yo no soy aquí psicólogo ni nada, pero mucha gente que tengo o amigos que sí que han estudiado psicología y tal, muchas veces cuando alguien de verdad tiene problemas de autoestima y tal, le recomienda quitarse las redes sociales por el fenómeno de la comparación social. No, porque eso sí que puede llevar a depresiones y a que la gente distorsione un poco la realidad, ¿sabes? De que esté comparando su vida. Digo, joder, es que veo a este en Instagram y mi vida es una mierda comparada, y quizás no, es que te está enseñando una realidad, la realidad que él te quiere mostrar. És que no sé això, sinó que hi ha un terme que se pensa que és clave, que és l'estímul supernormal. Això és un terme de psicologia. Ni idea. L'estímul supernormal és, bàsicament, quan nosaltres rebem estímuls a la nostra vida. Quan tu, per exemple, la famosa Madalena de Proust, que se menja una Madalena i aquesta Madalena li recorda alguna cosa, no? Nosaltres vivim, la nostra vida la vivim d'aquesta manera. O sea, tu vas caminant pel carrer i tens estímuls, missatges que t'apleguen i demés. Què ocorre? Nosaltres estem creats, no és que estem creats, és que és una conseqüència de l'evolució, per a que, diguem, que els estímuls luminosos ens afecten més. Estímuls luminosos, els estímuls que se manegen o el que té moviment, no? Bàsicament per temes d'evolució, que nosaltres hem criat bueno, Civilino sí, però nosaltres no. En la sabana, bàsicament, la sabana prehistòrica, de que qualsevol moviment era importantíssim. Te podia ser una serp, com un lobo, com un lleó. I era qüestió de vida o mort. Què passa? Nosaltres encara tenim aquest remanent de l'evolució que fa que qualsevol estímul, qualsevol cosa visual molt activa, i que això sobretot se trasllada a la llum, qualsevol cosa en llum, mos crida molt més que una cosa sense llum. Les xarxes socials primer les veiem a través d'una pantalla, pero ya tienen llum. Que además que la empresa detrás de Instagram, que es Facebook, ¿no? Civilino. Meta. Bueno, sí, Meta, que sí, es Facebook. Que eso lo tienen muy bien estudiado y ellos saben perfectamente lo que genera de verdad que el usuario esté más tiempo consumiendo en un reel dentro de la pantalla. ¿Sabes qué es lo que a ellos les genera al final? Que cuanto más tiempo estás en la pantalla, más anuncios puedes poner, atrapa más a la audiencia. Claro, ¿sabes? Totalmente. Que eso lo tienen muy bien estudiado las empresas, que no es algo aleatorio, que tú no te pones a ver TikTok y te quedas 2 horas porque tú eres un adicto, porque eso es porque a ti te han creado adicción, ¿sabes? Efectivamente. Y ellos lo saben muy bien cómo hacerlo. Efectivamente. Que yo creo que tendría que haber una cierta regulación,
És que, claro, això és un dels temes que volia comentar arrel d'això, perquè no sols estava referint-me al tema de que físicament com t'afecta, perquè al final tu al veure una foto d'una playa que damunt retocant no sé quants filtros o no sé quins i quantos, te va cridar molt més que igual si tu estàs a la playa. Per què? Perquè estàs mirant aquesta imatge que està retocada, que està no sé què, uns colors totalment irreals, i a tu, encara que tu no vulguis, volia treure a col·lació un exemple de... M'ha donat una cosa de salutació al meu amic Javi, que espero que esta nit vinga al sopar, no sé si vindrà. Javi, ve a la cena, por favor. Si no, esperem que vingui. iré yo por ti y me la comeré. I ell La me comentava que dia, duc tot l'estiu, el severem l'estiu, me va convidar allí al seu apartament, i dic, duc tot l'estiu així, sense xarxes, i he estat superfeliç. Me connecté l'altre dia, tia, i m'he donat compte que m'he donat compte, salven les paraules, que el meu estiu ha sigut una merda. No, no ha sigut una merda el meu estiu l'he disfrutat en plan, llegint, culturitzant-me, anar a la playa, relajar-me a la muntanya. L'he passat com jo de veres volia passar l'estiu. Però què passa? He entrat a les xarxes i el missatge que me donen és que com jo no he estat de festa, no he estat en països llunyans o l'aparença de països llunyans, no he estat beguent, no he estat en mil coses, que és el que l'Instagram te marca que tens que haver fet. I encara que tu no vulguis, i aquest estímul, i aquesta manera, i aquest algoritme que estàvem parlant, a tu te fa sentir-te mal. I això, bàsicament, el que està creant és unes tendències socials totalment artificials, perquè la xarxa t'està dient el que tu vols fer, que és molt perillós. Entrando en el papel de los algoritmos que estás comentando ahora mismo, ¿quién crees que controla nuestras decisiones? Que hemos... A ver, es una pregunta difícil, pero lo que nos sale en Instagram, lo que nos recomienda el algoritmo es por algo. Ja, crec que és una mescla entre les dues coses. I ara t'explicaré per què. És una mescla, en última instància, és de veres que som nosaltres, és que controlem l'algoritme. Si eres conscient i pots fer-ho, eres tu el que pot controlar l'algoritme. Ara bé, l'algoritme està dissenyat per una cosa bàsica, que és el que he mencionat antes de lo que... Para recibir más iteraciones. Para que tú pases más temps en esa salsa. Recibir más iteraciones, tiene un filtro, genera un filtro, que lo que tú haces es lo que esté... Efectivament. Per què? Això és algo que he apuntat abans, que és algo que és que volia mencionar sí o sí. Per què si tu eres home, te poses que eres home en el teu perfil d'Instagram, lo primer que te dicen la lupa són ties? Porque son las que más buscan los hombres. Perquè és literalment, anem a explicar-ho... Los hombres lo que consumen... És material de mujeres. Per què? Perquè també xuen en la nostra biologia de que efectivament mos va cridar molt més. Tu en el moment li dones like mínimament o passes més de X segons mirant aquest post, que a veure, que simplement per líbido, ja no perquè te pilla un dia tot, sinó simplement perquè, a veure, i com estàvem dient, l'estímul supernormal, perquè també solen ser fotos retocades, no solen ser fotos de gent... Parlem un poquet de la doble vara de medir. No pots posar cossos normatius nuets en Instagram, però sí que pots posar fotos de models pràcticament nuetes. Tu en què passes mínimament lo mínim ahí, el teu Instagram ja te va recomanar soles fotos de ties. I què passa? És molt difícil eixir d'aquesta roda, perquè tu com a home, no? Imagina que també com a dona, perquè si tu com a dona, diguem, ja no ho mires com a una cosa libidinosa, sinó mires com a contingut, per exemple, de moda, de maquillatge, que estic anant al tòpic, però pot ser, per exemple, simplement d'altre tipus de contingut, tu ja estàs atrapat en aquest contingut perquè el que te va recomanar Instagram és sols això. És sols això. Y ya no en tema de qué tipo de contenido te genera, sino que es que vivimos, se crea una especie de burbuja del filtrado que también tiene que ver mucho con cómo se te moldea la opinión. ¿Sabes? Porque si tú eres de una cierta tendencia ideológica, eso al final lo va a acabar detectando el algoritmo y te va a recomendar solo lo que más se ajuste a tu opinión y solo van a estar aumentándolo. Claro. Y estás incrementando esa opinión. ¿Sabes qué pasa? Que al final eso también es contraproducente, porque si solo lees o solo te salen cosas en el algoritmo que están a favor de lo que tú piensas, ¿sabes? Y no sabes de la otra parte, y eso también. Eso es lo que genera, claro. es una sociedad partidista, ¿sabes? Donde que la sociedad está fragmentada. No me sale la palabra que quiero decir, pero bueno. Sí, polarización. Polarización, joder, gracias. Me has leído. No me salía, no sé. Pero sí, existe. No te preocupes. Y solo la polarización que existe hoy en España de izquierda y derecha. Que se ha producido en gran parte. Por las redes sociales. Claro.
Perquè ¿sabes? Y reducir a una persona izquierda o derecha ya me parece absurdo directamente, ¿sabes? Pero sí que es como Madrid contra Barça. Mm, vale, gracias, Civilino. Bueno, es lo que vamos a hablar siempre, fanatismo, fanatismo, fanatismo. Sobre todo en las redes sociales han hecho que las ideologías cada vez se vayan más, se eligen cada una más, y donde antes podía haber un consenso. i agrava l'efecte que les ideologies siguin objectes de consum, que siguin un pack ideològic, en este cas, o sea, constituït com a objecte de consum, en este cas, de pack de publicació d'Instagram, que tu consumisses i te'l menges i te condiciona la teva identitat. Sí, sí, sí. Tal cual, por eso que, no sé, es el término este de la burbuja del filtrado, ¿no? Que al final no te hace salir mucho de tus propias creencias, ni ver más allá de eso, de abrir un poco la mente, un poco los ojos, ¿no? Que lo que yo creo que en esta sociedad un poco lo que nos falta entender porque unos piensan lo que piensan y entender por qué otros hacen lo que hacen. Has comentat la cosa molt interessant que has comentat. Antes d'abandonar el tema parlar del tema de zones, també he parlat un poc de com les xarxes moldegen també els nostres gustos, perquè, per exemple, el tema de la sexualitat, aquest tipus de contingut acaba condicionant també la manera que tu perceps la sexualitat. No és el mateix que tu entengues. Perquè també parlem moltes vegades que són casos que s'estimen supernormals i que si se posen juntes en gent que sol eixir de casa a lo justet i s'interacciona en persones del sexe contrari, també lo justet, acaba desvariant molt. Però si tu al final Instagram te mostra persones totalment irreals, això va afectar també a la forma que tu perceps aquestes persones, de forma totalment sexualitzada i no com a persones a les que estimar. Però bueno, això és un altre tema que la veritat és que és massa complex com per donar-ho soles així. Però una cosa molt interessant que has dit, connectant amb tot això de com les xarxes afecten a percepció i tu acabes pensant que una cosa radicalment diferent, també s'aplica a les ideologies. De la mateixa manera que tu entens que aquest succés ideològic te'l venen d'esta manera i no d'altra, si aquest succés ideològic te'l venen com a algo positiu i no com a negatiu, anem a donar-li la volta. Qui creus que va rebre més impacte? Un post que comenta algo positiu d'un partit polític, alguna agrupació política, que ha fet algo positiu o uno negativo? Lo negativo. ¿No? El morbo siempre llama al ser humano. El morbo, el ver qué está pasando, un poco el chismorreo. Efectivament. N'hi ha un terme que és la deception. La decepción. Deception. Decepción. Deception. Anglesa. Que és quan parla, bàsicament, que és un terme sociològic, no, espero no dir ninguna cosa mal, la persona que m'ha regalat la camiseta espero que ¿Es sociólogo? Que parla bàsicament de com la política genera, diguem, la impossibilitat d'eixir del sistema perquè tu te frustres i tampoc facis res. I és un poc el que passa en el contingut ideològic que consumim. La política te mostra, i no parles sols de la política a nivell global, la política a nivell municipal i a nivell... Te mostra que les úniques opcions que n'hi ha són el món funciona mal, però tu no pots canviar-lo. Bàsicament. Ja. Mira que mal va el món, que no sé què, és que és impossible de canviar. En volta de mostrar-te realment les coses bones que corren. Per què? Perquè no tenen el mateix impacte. Això també és una manipulació de les pròpies xarxes que estan fent. Es que, ¿cuántas noticias? Es que ya no es eso en las redes sociales, eso también influye en los medios de comunicación. En una noticia buena, casi nada, no suele tener clics, ¿no? Al final es lo que estabas diciendo, que al final le interesa pues el catastrofismo, pues eso, las penurias. ¿Por qué crees que dicen cuando no ha muerto aplastado un trabajador en Indonesia? Y a mí que me influye en mi vida, ¿sabes? Pero al final sí que va a tener... La gente va a entrar, digo, porque quiero saber por qué ha muerto este pavo, ¿sabes? Pero a mí no me va a influir nada en mi vida. Ha habido un incendio que ha quemado un barrio entero en Kazajistán. ¿Sabes? Al final es un poco, es que, pues eso, ¿qué es lo que va a llamar a la gente a entrar a la noticia? ¿Sabes? Claro, y tú al final, pues contenido negativo, contenido negativo, te vas, ¿cómo se dice? Bueno, te vas quemando, carcomiendo y al final piensas que vives en un mundo de mierda y que solo pasan cosas de mierda. Pues, ¿sabes? Por eso tienen las redes sociales y los medios de comunicación mucho que ver. I el punt d'això és que impossibilita l'acció, perquè tu t'has cremat tant que dius, per a què vaig a canviar el món? Per a què vaig a esforçar-me a canviar algo que realment és tan d'esforç el modificar-ho? És un punt molt important. Pero entiendo por qué se hace, ¿eh? Porque al final... Sentite, obviamente. ¿Sabes? Pero bueno,
Si quieres, a mí me gustaría comentar un punto que es el uso de las redes sociales para crear conciencia social. Me parece molt interessant. Que tiene tanto Per positiva com a part negativa. parte negativa, es el activismo. Negativa no, positiva, perdón. Que con las prisas. Bueno, es un poco el activismo digital, ¿no? Que al final. Cualquier causa, por pequeña que sea, al final, gracias a las redes sociales, pues tiene una voz, puede tener un cierto recorrido. Por ejemplo, ¿cómo se llama la web esta de las firmas? Donde, Change.org. pues sí, que causas que se ven que son injustas socialmente y la gente pues no tiene voz, tiene voto y demás. Por ejemplo, creo que es Jordi Pons, el de la ELA, el enfermo este de ELA. No lo sé, no ho sé ara. Creo que es Jordi Pons, ¿vale? Es un enfermo de ELA que lleva durante años... bueno, luego búscalo civilino y si no es Jordi Pons, me lo pones abajo, ¿vale? Pero que es un enfermo de ELA que lleva durante años luchando porque el gobierno instauró la ley ELA, la ley ELA, y creo que fue ayer o antes de ayer que por fin el gobierno lo ha aprobado. ¿Qué pasa? Que quizás si no hubiera activistas digitales como este, la ley ELA nunca hubiera llegado Claro. a salir a flote. És el que parlàvem al principi, és l'avantatge de que Jordi Pons, abans o civilino, antes tu necessitaves contactes en els mitjans de comunicació o literalment fundar un mitjà de comunicació perquè la teva veu tinguera amb tot el coste que això repercutís, avui en dia està al teu abast de forma quasi pràcticament totalment gratuïta, en un alcance il·limitat. Y es de lo que prometen los algoritmos, ¿eh? Exacto. ¿Qué pasa? Esta es la parte positiva. Muy bonito, tal, activismo digital. La parte negativa. Activismo de sofá. Sí. ¿Sabes? Que el peligro que es un poco el activismo superficial, ¿no? Claro, hasta qué punto también es bueno que haya muchísimo apoyo, mucho activismo para una cierta causa, si luego son todo gente que se queja desde su sofá y no hace ninguna opción por arreglar eso. Por ejemplo, vamos a poner, hay un incendio en el Amazonas, todos los veranos se incendia. Todo el mundo se escandaliza en redes sociales. Hagan algo, por favor, no sé qué. Me gustaría saber el porcentaje de cuánta gente ha donado para alguna ONG o eso. ¿Cuánta gente de verdad ha ido como activista? Mínimamente algo. ¿Sabes? Algo. No, ya no, claro. ¿Sabes? Pero es que también engaña mucho. Porque puede incluso perjudicar. Porque claro, tú ves mucho apoyo por redes sociales, pero luego en el momento de la verdad no hay casi nadie. Y yo, hostia, pero si esto no hemos podido salvar X especie, no hemos podido arreglar cierto ecosistema, Sí, pero si, si había... si estaba todo el mundo a favor. Es activismo de sofá. Claro, totalmente. Yo estoy... Por ejemplo, a ver, hemos visto... En molts casos, Muchos- per exemple, el tema de desahucios, tema de pujades salarials, tema de vulneració de drets bàsics, com els drets d'informació, drets de llibertat, que també- i que molta gent se queixa per Twitter, Sí, però no hi se por ejemplo, y también ha habido muchos movimientos que han ayudado a la sociedad, como el Me Too o el Black Lives Matter, ¿sabes? Pero luego, vale, está muy bien tuitearlo, ¿sabes? Pero luego, ¿tú qué has hecho por ese movimiento? ¿Sabes lo que te quiero decir? Es eso, el activismo de sofá. Eso es uno de los puntos negativos también de las redes sociales, que muchas veces es incluso contraproducente en cuestiones que son... qüestions verdaderament importants perquè dona una impressió totalment errònia. Exacto. Per tornar un poc a un punt, és que l'hem passat per damunt i crec que és molt interessant el parlar-ho, que és el FOMO. Ara que has dit lo de les impressions errònies, que has comentat el cas de l'exemple del teu amic que donava la impressió de que realment s'ho passava molt bé, però quan tu estaves ahí donaves compte que... A ver, todos hemos tenido el caso, quiero decir. ¿Quién diga que no? I l'hem patit una i altra volta, no? Però Exacto. sempre hem continuat eixint per el propi FOMO, el dir, ostres, però és que si no és, si m'ho perc. I si Ja. realment va ser la festa de la meva vida i no vaig estar ahí per veure-ho. Claro, el FOMO, Suele que pasar. és el Fear of Missing Out, Ahí estás con los términos en inglés. tio, pues és perquè tinc que aprofitar. Sí, sí, sí. No està Que jo ahí lo- traguem que lo títulos sub- d'inglés pa... Que lo subtitule civilino y ya está. Claro, para los de la 11. Exacto. ¿Qué ocurre? Es algo que está a l'ordre del dia. I és algo que realment impossibilita... A veure com ho dic, és que és algo prou important. O sigui, estem parlant de que la societat ha creat una necessitat artificial de que tu estigues tot el rato fent coses. I no de profit. I no parlo de profit, evidentment, perquè continues tirant-li llenya a la roda capitalista i demés,
sinó coses per tu. O sigui, estàs en un aport a que, literalment, la volta de l'esquina va ser la festa de la teva vida quan les 300 festes anteriors han sigut una puta merda, perquè han sigut, com estàs dient, parat en el cubat a la mà, no sé què, ni sé quantos, no sé què, que no ha passat absolutament res. Te has gastado 40 euros en la botella. 40 pavos en la botella. Has salido ahí peor de como habías venido, ¿sabes? Efectivament, has perdut pasta i no sé què. Quan realment aquest temps havies pogut aprofitar-lo per 1000 coses que realment tu, al final del dia, igual no fossin tan atractives, però tu t'hagués sentit millor en tu mateixa. I hagués acabat el dia i hagués dit, joder, estic content, estic orgullós de mi, estic feliç. Yo abogo a las personas que estén viendo esto, porque yo lo tengo, que hay ciertas aplicaciones, que me puede decir la aplicación de una. Espera que la tengo aquí. Stay Free. Stay Free. Por ejemplo, es una aplicación pues, que mucha gente conocerá y... ¡Promo! No. No, Bueno, porque- si quieren pagarlo, pero por ejemplo que te limita el uso de las aplicaciones, ¿sabes? Y te restringe horarios cuando tú estás estudiando para que no... Tío, yo limitar de las redes sociales, de verdad, porque hacemos un uso que no nos damos cuenta que quizás la mitad de tiempo que estamos despiertos estamos con las putas redes sociales, Totalment. ¿sabes? Y darnos un poco de cuenta, porque yo lo era, quiero decir. Però és que, i tot aquest temps estàs... El moment que tu entres a les xarxes socials, el que parlem dels algoritmes i que te menges també publicitat, encara que no vulguis, però és que les xarxes socials no te deixen realment elegir el contingut que tu vols. Tu tens que trassetjar en l'algoritme, però realment l'elecció és que o no tens xarxes socials i vius realment lliure de tot estímul i tot missatge subliminal que te vulguin donar, o tens que viure en ell. No n'hi ha punt mig de dir, hòstia, doncs vaig a, per exemple, que no puc veure aquestes coses. No pots. A ver, sí que está lo típico de no volver a recomendarme este post, o Però sempre te torna a eixir. de cierto modo al final... Sempre torna a aparèixer en el feed. És que és curiós. Però jo penso que aquestes aplicacions a mi personalment m'han vingut molt bé, i inclús el desinstal·lar-me aplicacions, simplement no tindre-les en el mòbil. El tema de xarxes, o tema Google, YouTube... O sigui, recomane tindre l'aplicació i a part tindre-les desinstal·lades. O quizás, ¿y por qué no nos volvemos a comunicar con señales de humo y ya está, tío? Perquè no és tan eficient. El punt és la paradoja Claro. del progrés. Es verdad, No perdón, pots, la paradoja. No pots tirar darrere. Se me había olvidado. No pots tirar darrere. I això també, parlar un poc, per mencionar al final, la perspectiva de poble. Perquè el poble pense que té dos elements que són, per una part, afavoridors i per altra, contraproducents. El tema de les xarxes, perquè se complementen. I és molt paregut. En el poble tu acabes coneguent amb més gent perquè els cercles socials solen ser més oberts que en les ciutats. Les ciutats, paradoxalment, com hi ha més gent, no pots relacionar-te en tants. Si en el poble, al final, acabes coneguent a tot el món, i encara que això ja Llíria comença a tirar cap a ciutat, de la teva edat, doncs acabes coneguent-los a tots, i en les xarxes això se reflexa, perquè normalment és de veure que encara que no coneixes alguna persona, com és de Llíria, doncs tu la segueixes, i com aquesta persona dius que és de Llíria, doncs tu te seguís, i acabes amb la possibilitat de connectar a gent que és del teu poble i que igual no tens a conèixer, que està molt guai. Però alhora també te causa aquest missatge subliminal de que la gent del poble te transmet una sèrie d'imatges, una sèrie d'expectatives, que tu acabes inconscientment dient, hòstia, me retalle jo també. Perquè igual jo pujo un contingut que l'altra gent no li mola. En els pobles solament sol haver menys... Alhora, com dia el nostre convidat, Vicent Jacinto, el poble t'humanitza perquè te fa més pròxima a la gent, però alhora també te dones compte que t'iguala a ells pa bé i pa mal. Perquè no tens igual la varietat que tens en la ciutat, la varietat d'entorns que pot dir aquesta gent pensa diferent a mi, però aquesta pensa molt prop a mi, puc enriquir-me. Crec que el poble igual és una massa més homogènia que tendim tots a humanitzar-se perquè estem més junts, i això, sumat a les xarxes socials, crec que afecta moltíssim a sentir-te també lliure de lo que pots pujar o no pots pujar. Y se provoca una completa autocensura. La famosa autocensura. Claro, en torno a ello. Sí, siempre volvemos a la rueda. A la pescadilla que se muerde la cola. Totalmente. Ay, ¿quieres comentar algún otro tema? Pues yo yo suscribo así, todo lo que has dicho ahora. No tengo tenía así nada. un par de temas, que era el tema del... Bueno, és que ho hem comentat un poc. La caverna de Platón és la típica que sempre se gasta pel tema de les xarxes, no? I crec que és molt representatiu al final de la imatge que te dona. No deixa de ser un escaparate totalment manipulable al teu gust o contra el teu gust, en el qual tu pots mostrar la imatge que vols ser, la que eres, la que la societat imposa,
I la pròpia societat va veure aquesta imatge que tu transmetres, siga real o siga imaginada. I això afecta molt a com es construïm nosaltres mateixos, perquè no acabem de construir-se com realment nosaltres som. Perquè la diferència és que abans, quan tu construïs la teva identitat podies mantenir-la dins de casa. Tenies la llibertat. Avui en dia estàs sempre, a totes hores, rebent una imatge de com deus de ser tu. A menys que... Y de los haces la aplicación, influencers, que claro. los influencers no dejan de ser líderes de opinión. Claro. ¿Sabes? Y al final, pues, este influencer, viste tal, dice que hacer esto está guay, ¿sabes? Pues yo voy a a imitar todos sus comportamientos, ¿no? Totalmente. Que es lo que decía, la broma que decía de Anuel al principio, en realidad tiene todo el sentido del mundo, porque Anuel es un cantante famoso que no deja de ser un líder de opinión más, ¿sabes? I és una paradoja molt potent, que és com, la gent li agrada, posant l'exemple de Noel, més que res, perquè és el que hem comentat. La gent li mola Noel, no? Igual tu no te mola vestir com a Noel, però com la gent li mola com vestir a Noel, i de repente és el que està de moda i és el que provoca acceptació social, tu tens que vestir com a Noel, perquè si no, literalment te quedes fora del sistema. Vas a haver menys acceptació social, és el que cap, per aquest tipus de codis. Depèn també dels ambients. Jo estic parlant igual d'un ambient més adolescent, més neutro, més estàndard. Igual no quan ja gent de la nostra edat cap amunt, ja te maneges en cercles molt diferents, tens la teva identitat, te la pela aquest tipus de coses i vestixes més com tu realment vols. Però igual en la gent jove sí que és veritat que se veu molt frustrant aquest tema. Ahí es cuando de verdad estás creando la identidad y te estás formando como persona, ¿sabes? Claro. Luego ya cuando tienes una cierta madurez, ¿sabes? Y ya sabes, pues puedes elegir un poco más, pues lo que te gusta de verdad y tal, es cuando ya eliges un camino, pero Claro. también eso no te ha dejado de influir de una manera bastante amplia. El punt, per anar finalitzant ja, i per mencionar una cosa que no hem mencionat en ningú moment, és que al final si un influencer va a comprar la tarteria de Mariví, la gent va ser molt més probable que compri la tarteria de Mariví. Si tu no compres la tarteria de Mariví, vas a ser menys acceptat que sí que se comprares, perquè damunt la tarteria de Mariví passaria com el Mercadona. O sea, diria, tu te mola ligar allí, tu com no vas a la tarteria de Mariví, perquè igual no te mola encara que tens millors kebabs de panini, els millors donuts de tot el Pla de l'Arc i de Llíria, i probablement de Benaguasil i Benissanó. La hora de ligar en Mariví es de 5 o 6 de la tarde. 5 o 6 de la tarde. Sí. De lunes a viernes, findes no. O sea, puedes ir los findes igual, pero la gente no liga los findes. Vale. O sea, O sea, Mariví sigue abierta, ¿vale? A ver si alguien no va a ir el finde porque piensa que claro, claro. ve pero no ligues. O sea, ¿sabes? Tú de lunes a viernes, de 5 a 6. ¿Vale? Per finalitzar, bàsicament, pues... Pues nada, Mariví. Claro, no sé què dir, és que lo de Mariví... Ahí estaremos a las 5 de la tarde, gracias a las És que redes s'ho hem sociales. perdut, estem gravant ara això, tio. Mariví s'ha de tirar antes i gravem en altre moment. Nada, Bueno, estamos tú y yo de parejitas, no acabamos tú y yo, si no hay Ya nadie está. más. ¿Vale? per finalitzar, recordar al final que la importància que tenen les xarxes socials en la nostra vida diària, com ens afecten, i ser plenament conscient de que el seu ús, encara que vulguem acceptar o no, implica també acceptar uns condicionaments que van estar ahí, sobretot, apagueu el mòbil, xafeu xespa, que bé bé, escolteu casa nostra, consumiu Mariví i, com a sempre, recolzar el recolzament que tots vosaltres mos doneu dia a dia i sed felices.